Va, tu, sèrio. Hola, som alumnes de l'IES Miquel Martí Pol de Roda de Ter i, bueno, jo sóc la Marta, jo sóc l'Adriano, jo en Nicolau i jo en Roger. Us explicarem la tercera llei de Newton i com funcionen els coets d'aigua. Hem realitzat aquests coets amb ampolles d'aigua de plàstic PET i posteriorment els hi hem posat una punxa aerodinàmica i unes aletes estabilitzadores. A l'hora de fer l'experiment, omplim l'ampolla amb un test del volum d'aigua i llancem els coets amb l'ajuda de la pressió que proporciona una manxa de bicicleta o un compressor. La nostra llançadora serà un tap de goma preparat. Aquest experiment ens permet explicar el principi de la tercera llei de Newton. La tercera llei de Newton estableix que quan els dos cossos interaccionen entre si, aquests fan una força entre ells, les quals tenen la mateixa magnitud i sentit contrari. Aquestes forces sempre estan aplicades a cossos diferents. D'aquesta manera és possible el moviment. També són simultànies, fet que fa que tant l'acció com la reacció tinguin lloc al mateix temps. En el nostre experiment, la força d'acció seria la que l'aigua exerceix sobre l'ampolla i la de reacció la que l'ampolla fa sobre l'aigua. Les dues són iguals, de sentit contrari i sempre en parelles. El principi físic aplicat és la conservació de la quantitat de moviment a la tercera llei de Newton. Però aquest experiment també ens permet explicar conceptes com la segona llei de Newton, la relació fregament-velocitat i la importància del centre de massa o de gravetat. Per tal de comprovar aquest últim concepte, hem afegit en un dels coets dos pals, però perquè tinguin la mateixa massa, afegim menys aigua a aquest últim.